Va, Jonathan. Jonathan, vine, que debutaràs, eh? El 100%, concentració, llueix-te, eh? És la teva oportunitat. Tito. Què? Què vols? Què voleu? Escolta, que és el Jonathan, eh? Que no ha jugat ni un punyetero minut. No, però el nano també té dret a jugar una estona, no? Home, vale. Una mica caritat cristiana. Jonathan, vine. El vull a top, eh, nano? Jordi, porta'm la pissarra. Porta'm la pissarra. Change, referee, change. Ok, I wait. Vaya manera de gastar camisetes. Va, canvi, som-hi! Va, que vull fer un canvi! S'ha acabat això, Tito? Molt bé, s'ha acabat. Gràcies, Jonathan.